com esteu? Espero que molt i molt bé. Avui us porto la fórmula de l'èxit de la teràpia. Seria la combinació de les 3 Cs. La C de compromís, la C de confiança i la C de constància. El compromís seria quan decideixo, faig un pacte amb mi mateixa i decideixo iniciar un procés de teràpia. I també seria aquest compromís, aquest pacte amb la persona que m'acompanyarà en el procés. La confiança seria, tinc confiança en que seré capaç de mantenir-me ferma en aquest compromís, en aquest pacte que he decidit de posar-me en mans d'un procés de teràpia. Confio en les meves capacitats, confio també en la persona que m'acompanya, en la terapeuta que m'acompanyarà en fer aquest procés i confio en el propi procés terapèutic. I la tercera C seria la constància, és a dir, mantinc aquest treball, aquest compromís i aquesta confiança mentre dura el procés d'una manera constant, d'una manera regular. Si utilitzem aquestes 3 Cs, us asseguro que el resultat de la teràpia serà profitós. Així que us animo a que poseu en pràctica les 3 Cs. Cuideu-vos molt.